famílies! Aquesta setmana us explicaré un conte de Germans Grimm. Els Germans Grimm van ser els grandíssims recopiladors de contes i llegendes més populars de tota Alemanya. Està dintre del gran llibre de les princeses de l'editorial Parramon i el conte es titula Les 12 princeses ballarines. Espero que us agradi! Adeu! Les 12 princeses ballarines. El misteri de les sabates. Una altra vegada s'heu fet malbé les sabates, nenes? Va tornar a queixar-se el rei. Però si ja el matí eren noves. Cada dia el rei havia de donar a les seves filles sabates noves. I no era una, dues o tres, eren 12. I la manera com cada nit destrossaven les sabates, un misteri. Com us ho feu perquè cada dia les sabates es quedin sense sola? Els preguntava el rei, que cada nit tancava l'habitació amb cadenat. Però les seves 12 filles no feien altra cosa que riure. I li feien al bon Jan de son pare un parell de moixaines cadascuna, que al final acabaven sent 24 moixaines. El rei es calmava i se'n tornem-hi, sabates noves, que l'endemà estarien completament inservibles, sense que ningú no en sabés el per què. Aleshores el rei, reconeixent que ell era incapaç d'esbrinar què feien les seves 12 filles cada nit per quedar-se sense sabates, va virar els pretendents que anaven i venien al palau i va prendre una decisió, que ho descobressin ells. El monarca va dir a tots els que volien casar-se amb alguna de les seves filles que tenien 3 nits per descobrir el misteri. Qui ho aconseguís es podria casar amb la princesa que li agradés més i quan ell morís, convertir-se en rei. No obstant això, va afegir amb un posat seriós. El fracàs es pagarà amb la vida. No penso cedir el meu regne a un inútil. Els primers pretendents que s'hi van presentar van fracassar rotundament. Eren rebuts a palau i després conduïts a una habitació contigua a la de les 12 princeses que estava tancada amb pany i forrellat. Els pretendents deixaven la seva porta oberta per vigilar, però cadascun d'ells es va dormir cadascuna de les 3 nits. I als matins, les 12 princeses apareixien encantades de la vida i amb la sola de les sabates foradades de tant ballar. Però on? Perquè a l'habitació de les princeses mai no s'hi va sentir cap soroll. Aleshores, un jove soldat que havia estat ferit a la batalla va passar per aquell regne i va voler provar sort. El rei, davant del fracàs dels prínceps, li va donar la seva oportunitat. A la tarda, el soldat es va trobar una vella que li va preguntar: "On vas amb aquesta cara de perdut?" "Estic fent temps, fins a la nit. He d'anar a palau per saber si d'aquí a 3 dies seré príncep i després rei. O m'ha mort." "El que has de fer és no provar el vi que una d'aquelles princeses t'oferirà d'amagatotis i fer-te-la dormit." Acte seguit, la vella li va donar una capa. "Aquesta capa et farà ser invisible i et permetrà seguir les princeses i descobrir el que fan." "No sé com agrair-t'ho", li va dir el soldat a la vella. "No fracassant, fill, que ja han rodat massa caps." Aquella nit, els servents van instal·lar el soldat a l'habitació de vigilància. Quan tot el palau dormia, es va obrir misteriosament la porta de l'habitació de les princeses i va aparèixer la més gran, que tal com li havia dit la vella, li va oferir una copa de vi. El soldat va fer veure que se la bevia i que li agafava son i s'adormia, com els havia passat als altres pretendents. "Pobre home", va dir una de les princeses en veure'l. "Quina manera més tonta de perdre el cap a la seva edat." Aleshores, les 12 princeses es van vestir de 21 botons i la més gran es va posar dempeus damunt el llit i va començar a plovir. El llit es va enfonsar i es va obrir una trampa que conduïa a un passadís subterrani.
Les 12 germanes van baixar corrents les escales del passadís i el soldat es va cobrir amb la capa que el convertia en invisible i les va seguir. El que va veure va ser realment sorprenent. Les 12 princeses van travessar 3 boscos, un amb arbres d'or, un altre de diamants i un altre de rubins. El soldat va agafar una branca de cadascun d'ells. Després van arribar a un llac on hi havia 12 barques amb 12 prínceps molt ben plantats, que les estaven esperant. Van remar fins a un castell de llum i van ballar fins que es van quedar sense sabates. Es van acomiadar fins a la nit següent i les 12 filles del rei van tornar a la seva habitació, tancant el cadenat de la porta amb una clau màgica. El soldat, amb les branques d'or, diamants i rubins a la mà, com a prova, va explicar el que havia vist. Les 12 princeses no ho van poder negar i es va casar amb la més gran. Un dia el jove, soldat, es convertiria en rei. Conte explicat, conte acabat.